El Partit Popular, Convergència i Unió, ens volen fer creure que no hi ha cap alternativa. Ens volen fer creure que l'única manera de sortir d'aquesta situació en la que estem és retallant drets. És la política de l'austeritat, amb la inestimable ajuda del Partit Socialista, que varen aprovar una reforma de la Constitució que és la que ens farà venir els senyors de negre a intervenir-nos. Nosaltres el que diem és que sí que hi ha alternativa. Fixeu-vos, si no hi hagués alternativa, els negres encara anirien a darrere dels autobusos als Estats Units. Les dones encara no votarien. Catalunya no tindria estatut. És clar que hi ha alternativa. Nosaltres diem que podem. Que podem fer les coses d'una manera diferent. Que podem fer les coses si vencem la por i si no ens resignem. Que podem fer les coses diferent amb tota la gent del carrer que durant aquests 2 anys s'ha estat oposant a la manera de fer de Convergència i Unió. Que podem posar en dubte el deute i veure que el que és il·legítim no l'hàgim de pagar. Que podem dir als defraudadors, aquests grans empresaris, aquestes grans fortunes que evadeixen cada dia milions d'euros, que han de pagar. També podem dir que cal una reforma fiscal diferent, que les nuclears paguin, que paguin les transaccions financeres. Tot això ho podem canviar. Podem canviar per evitar que hi hagi, en aquests moments, 85.000 persones aturades a Girona, que hagin tancat 800 empreses en aquests 2 anys de Convergència i Unió. I també podem dir-los als bancs que hauran de posar els seus pisos a lloguer social perquè han rebut fons públics. I si cal, els diem que nosaltres farem una llei que els obligui a fer això. Podem fer-ho. Podem fer-ho i podem decidir també quin és el futur del nostre país. Tenim dret a decidir com a país, però també tenim dret a decidir sobre la situació dels ciutadans i les ciutadanes d'aquest país. Perquè nosaltres volem un país lliure fet de gent lliure, de ciutadans que tenen tots els drets. Per això diem que el dret a decidir, sí, però que els drets socials, naturalment, també. Som els únics que defensem les dues coses i les hem defensat al llarg d'aquests 2 anys. Defensem un futur millor per Catalunya perquè creiem que Catalunya és la Catalunya dels seus ciutadans i les seves ciutadanes.